Aquell trapo ha tornat! Sí, pensava que havia marxat per sempre. Han passat 7 anys! Encara estàs enfadat perquè quasi t'esclafa. Que et follin! Si no he dit res, Les coses han canviat molt des que ell va marxar. tens tota la raó. He d'enviar un missatge perquè sàpiga que qui mana ara sóc jo. Benvingut. Desitjaràs no haver tornat, fuig lluny. Vet-ho aquí, és el nou statu quo. Tothom vol veure la televisió, ja pots tocar el dos! Previnguts càmeres en directe en 3, 2... Última hora, avui certa figura famosa ha estat vista pol·lulant per la ciutat després de 7 anys d'absència. Algú l'ha trobat a faltar? Ho sabrem al programa del vespre. El dimoni radiofònic ha tornat. Quina novetat! Com us afecta tota la família? Doncs porto bones notícies. És un bleda, un fòssil i no és per res. No és un covard de merda! Vol treure'm l'audiència i es veu que no pensa. A mi se'm veu, ell no té presència. A on us l'escolteu és en decadència. Espero que gaudís molt de les vacances perquè qui té les de perdre? A la ràdio es va quedar i la tele va triomfar. Ara el seu mitjà està cru i no es pot menjar. On ha estat tot aquest temps? És igual, no m'importa gens. Estimats oients, si en directe és un plaer. Heu estat molts anys sense veure algú amb estil emetent un bon programa, companys. Tot un gust que m'escolteu. Quin fàstic de veu. Em sap greu que veieu aquest mediocre videopodcast. Calla! Què et passa? Amb Vox fracassa ja es veu que és un polidol no funciona. Ets tu qui n'evoluciona. Cada dia un nou format. T'estàs mirant el futur, Tanoca. Doncs tu ja has passat de moda. És un gos que borda molt, però ja es veu que es mor de por. Sense els altres dos ell no seria res. Per favor. I espereu que no he acabat. Tots em volia al seu costat. Espera. Vaig dir que no i des d'aleshores està empupat. Ets un imbècil. Et faré patir de vermell. Oh, la tele va malament. Et mataré! Em fa l'efecte que s'ha perdut el senyal. Tot a punt. Desitjaràs que hagués fugit ben lluny. Atenció, al final veuràs que tot això s'ha acabat.